Heu arribat a enlloc. Ja no sou ningú. Què escrius? Respon cartes. Cartes? De qui? Estimada mare. Viuen en cases grans, amb jardí, i van tota la família en bicicleta. Per fi estan salvats. Per l'única cosa que els va bé la nostra existència és per sentir-se millor amb el que tenen. Nosaltres som refugiats, recordes? Ja poden no morir de manera violenta, però hauran d'esperar molt temps per poder viure amb totes les seves lletres. Sempre juguem al mateix. O hauríem d'aprendre d'algun altre joc. Un altre dibuix. Mira, t'agrada? L'he titulat Esperança. Creus que algun dia podrem ser com el Pol i fer el que nosaltres vulguem? No hi ha res pitjor que la soledat en aquest camp. Com hi podeu viure aquí? No és fàcil. No tenim un telèfon o un ordinador per anar-nos comunicant, saps? Estem agafats a l'únic tronc que surava l'aigua i ens hi agafem fort, amb l'esperança de no caure i que algun dia les onades ens puguin portar algun tros de terra. Ser dèbil vol dir ser vulnerable, que es poden aprofitar de tu. N'agafem un i el deixem mig mort, d'una pallissa. Que sàpiguen que aquí érem nosaltres abans. Ens defensem i ens cuidem els uns als altres, encara que a vegades no pugui semblar. Veus? Ara et tindré prop i podré vigilar que ningú et faci mal. Els que un dia ho varen perdre tot, ja tenim l'ànima de pedra. No recordava una nit tan estrellada com aquesta. De fet, feia temps que no mirava les estrelles. Et trobo a faltar.